Em dic Sara Batlles. Em dic Llum Hidalgo Pujol. Jo sóc la Laura Serrat. Em dic Mariona Terrades Mateu. El que més m'agrada... Doncs m'agrada que tens com molta llibertat per triar, pots anar al teu ritme, no t'has de limitar el ritme dels altres. Suposo que de l'ús que se'n pot fer de cara a un futur, ja sigui a la universitat, si t'ho demanen o... L'experiència que guanyes, no? Aprendre a programar és com tot un món nou diferent que no coneixia i la veritat que m'agrada molt. Suposo que està més vist que els nois vagin cap a aquest àmbit de la programació, l'enginyeria, així. Perquè jo crec que això és el tema del masclisme, que sempre s'ha donat més visibilitat a coses d'aquestes als homes. Bueno, aquesta dificultat que tenim més nosaltres, però que esperem que en un futur pues, no hi deixi de ser. Al col·le ja dic moltes vegades, he ensenyat el Codelearn a moltes nenes. El més important és que t'agradi el que fas. A mi m'agrada i jo recomano a qui vulgui fer programació, robòtica, disseny de personatges o així. Que no tinguin por d'apuntar-s'hi per si no ho tenen clar o així. Al final és com una experiència nova, alguna cosa que aprendràs nova i tot el que aprenguis millor per al futur. Jo penso que aquests dies serviran perquè molta gent que igual s'ho pensava es motivi a iniciar-se i a creure més que pot arribar a fer-ho, perquè sembla difícil però realment tots hem començat. Jo crec que sí, perquè és com un dia per descobrir que hi ha moltes més dones que no se'ls dona prou visibilitat i que també hi ha més dones que estan aquí treballant cada dia deixant-se la pell i que no tenen reconeixement. I és com el dia per dir que estem aquí.